cor del col·le. Enguany, la mestra de música i directora del cor ha escollit un repertori de Mecano, al qual li ha posat la lletra. Els alumnes interpretaran un popurri d'aquest magnífic grup, composat per 3 cançons. Un fill de la lluna em vaig colar al festival i un any més. Un fort aplaudiment. Hacer
fins ací el Festival de Nadal de l'Àusias. Esperem que vos hagi agradat. Els xiquets han fet un gran esforç i volia donar les gràcies a tota la comunitat educativa, tant als professors, mestres i equip directiu per l'elaboració de les disfresses, tant a tots els pares per el vostre suport i també, com no, a tots els xiquets, perquè sense vosaltres i la vostra il·lusió i gust per la música, això no haguera sigut possible. Així que moltes gràcies a tots, espero que passeu un bon Nadal i un feliç any nou i que vos duguen a tots, a xiquets i a majors, molts regalets els Reixos i Pare Noel. Així que un fort aplaudiment per a tots. Gràcies. Bueno, creo que Arantxa se merece